Bona tarda, benvolguts amics i amigues de les arts, confinada des de casa. Avui us parlo d'aquesta artista, Art, Combat i Superació. Aquest seria el títol que m'agradaria donar-vos. És la Frida Kahlo, com podeu veure, una dona rabiosa, per una banda, per les malalties que havia tingut, els accidents. Ella deia que n'havia tingut 2 d'accidents molt importants a la seva vida. Un realment va ser físic, de tràfic, i l'altre, doncs, precisament amb Diego Rivera. Era l'altre accident que ella deia que havia tingut. Aquí la veiem rodejada d'aquests animals. Ella sempre tenia cervatons, gats, gossos, i aquests eren, doncs, ella es titula Jo i mis pericos. Aquest és un quadre que li va regalar a Nicholas Murray, el seu amant, un fotògraf que l'havia fotografiat moltes vegades. Un dels seus amants. De fet, era un quadre metafòric, perquè li envia amb ell fent esment, doncs, que dient que aquests animals eren els que governaven el carruatge del déu de l'amor en la mitologia mexicana. I ara us en faig 5 cèntims en aquest dibuix. Si us acosteu cap aquí, podreu veure una mica la meva idea del que seria el retrat que li faríem ràpidament a la Frida Kahlo, per poder donar la idea d'aquest rostre, un rostre dur i alhora dolç, perquè després ja revereu alguns vídeos en el qual la veureu tota dolça, però en el fons tenia aquestes celles gruixudes que ella es marcava, se les deixava juntes, que simbolitzaven una mica el que serien unes ales d'una au, fins i tot una au carronyera, que podríem explicar. Si us acosteu cap aquí podreu veure-ho directament, aquesta mirada frontal, gairebé com si fos un pantocràtor, que podríem col·locar-la en aquesta elegància que ella tenia. Fins i tot podríem buscar alguns elements que ens ajudessin a decorar-la, amb uns llavis sempre cuidada. Això sí, hem de pensar que era una dona molt presumida, fins i tot malalta al llit. Ella anava guarnida amb flors, tenia uns trets molt mexicans, utilitzava decoracions molt mexicanes, cosa que agradava molt a Diego, fins que es van enfadar. I aquesta manera era la de representar-se. Fixeu-vos, jo aquí us poso unes quantes filigranes que la recordarien. Ella deia que tenia les cames molt malament, una d'elles li van amputar al cap dels anys, i amb aquestes ales que tenia aquí, en les celles, deia «Pies para que os quiero si tengo alas para volar», representant aquesta angoixa que tenia. I aquí acabaríem, si us sembla, fent una mica aquestes decoracions que veureu en el vídeo, que Diego Rivera li posa, pren flors del jardí i li acaba col·locant. Aquí tindríem aquest homenatge a Frida Kahlo. Fins aviat i salut!